no faig sinó repetir les paraules que avui havia pronunciat. Em recordava el gran poeta català Miquel Martí i Pol, ni un nom subsole. Però continuem escrivint, component nous versos, perquè sabem que mai s'extingirà la creació. Mai es s'adollarà la necessitat d'explicar-nos, de donar-nos a conèixer, de trobar la pau amb les paraules, amb l'urgència d'estimar-nos i de sublimar-nos. Per què no? Potser no siga legítima i agradable la recerca de la immortalitat després de morts. Gràcies per pensar que els meus poemes es mereixen un premi. Gràcies als amics de la poesia, a tots els amics i amigues que continuem escrivint i component versos cada dia, tot i que no fem sinó repetir les paraules que algú ja havia pronunciat. Llegiré el tríptic premiat. Acció sonora. Confluència sonora on els instruments es ponen en la immediatesa de cada acció sonora enovellada i del gest interpretatiu reinventat cada dia. Recerca lingüística plena d'infinits ressorts sònics retrobats en el passat, en tots els passats musicals, en el joc de timbres i de complicitats cromàtiques, en la batalla incruenta per les idees irrenunciables, en el naufragi de les formes inserciables, en els paisatges de llums i d'ombres, en els indrets inaccessibles, en el muntanyam blanc, en els carrers sorollosos, en la brutícia negra, en els abismes del no-res més absolut, en les interferències grises, en les notes abstractes, en els obstacles caòtics, en les virginals dinàmiques, en les transparències del pensament, en la guerra dels pèls i de les tintes, en l'escultícia dels mentidors, en l'interior de la inconsciència, en la veritat dels somnis, en l'experiència del llarg present, en tot allò que capgira el nostre voltant i no ens atrevim a descriure, ni a reinterpretar, ni a ens acordar. L'ordre de l'emoció. Cerca la banda del mirall atacat per milers d'emocions i pensaments desordenats plouen sobre la memòria allunyada en l'espai neutral d'existències alienes. Plora davant del mirall banyat per la rosada matinera i gotes de pluja blanca cauen ordenades com si foren pèntols de pensament clar sobre l'estany dels sentiments oblidats. Mort davant del mirall, ennegrit per anys de complacència i taques de foscor que marquen la nit perifèrica com si foren gotes d'oscura angoixa sobre l'ordre de l'emoció. Vigilant els teus somnis. Quan arriba el teu somni, tot s'apaga al meu voltant i juguen els tambors i les estrelles mentre m'endinsen l'oscuritat de la nit i del pensament noctàmbul que no s'obre. Quan arriba la nit, tothom capgira cercant la lluna i mira la lluna des de dalt mentre els nostres somnis juguen a la realitat i no ningú sap què fer. Quan arriba la vigília, el meu cor s'arronsa i plora en pols còsmica des de l'accés mentre el meu pensament inquiet s'ocupa dels somnis aliens i trasbalsa els meus sentits.